El primer que necessitem és anar al menú de les opcions a dalt a la dreta. Premerem a Nou i Compte de correu existent. Aleshores, introduirem les nostres credencials, el nostre nom, la nostra direcció de correu.cat i la nostra contrasenya que tenim associada al compte. Podem decidir si volem que recordi o no la contrasenya. Un cop fet, premem a Configurar manualment i afegim les credencials restants. Aquestes són tant el servidor d'entrada com de sortida mx01.coremailservice.net. El servidor d'entrada té el port 993 i el de sortida el 465, i tots dos utilitzen el protocol SSL/TLS. Aquestes opcions ens apareixeran en uns desplegables, o sigui que no cal posar-les manualment. Finalment, cal indicar que utilitzi una contrasenya normal, que és la que hem definit anteriorment. Per acabar, el nom d'usuari serà la nostra direcció del correu.cat. Un cop acabat, premem a Fet i ja podrem seleccionar la bústia del nostre correu.cat.